Considerada la mà dreta de l'actual president del Consell Insular, Xico Tarrés, en pocs anys Pilar Costa s'ha convertit en un dels noms més destacats de l'esquerra eivissa. Va néixer a Vila l'any 1967. Llicenciada en Dret, amb només 29 anys, va aconseguir un escó al Senat al front de la primera coalició progressista d'unitat que es va formar a les Pitiuses i l'any 1999, sota la llista del Pacte de Progrés, es convertia en la primera política d'esquerres en conquerir la presidència del Consell Insular, càrrec que va ocupar durant una sola legislatura. L'any 2007, el seu nom ja va sonar com a possible consellera en el govern de Francesc Antic, però, a la fi, va quedar-se a Eivissa, on, fins ara, ha exercit com a consellera no electa i portaveu del Consell Insular. No pot ser d'altra manera de donar aquest suport tècnic i jurídic.